Hola, avui cuinarem un risotto d'espàrrecs i l'acompanyarem d'uns musclos al vapor. Els ingredients que farem servir per 4 persones són 280 grams d'arròs, un manat d'espàrrecs, 40 grams de formatge parmesà, 2 grans d'all picat, oli, pebre negre en gra, una fulla de llorer, 2 pastilles de brou vegetal i 800 grams de musclos amb closca. Posem l'all en una paella amb 4 cullerades d'oli i encenem el foc molt suau. Tallem els espàrrecs, traient la part blanca del tronc. Els espàrrecs són diürètics, són molt rics en fibra i en potassi. Abans que l'all agafi molt de color, afegim els espàrrecs. En 1,5 litre d'aigua bullint, dissolem 2 pastilles de brou vegetal. Un cop estiguin sofregits els espàrrecs, afegim l'arròs. Remenem. Ara anirem afegint el brou a poc a mesura que l'arròs el vagi absorbint. Per això hem d'anar remenant. En aquesta recepta no cal afegir sal perquè el brou ja té prou gust. El secret del risotto és fer-ho a foc lent i normalment es menja al dente. Ara, fora del foc, afegim el formatge parmesà. En una cassola amb un dit d'aigua posem uns grans de pebre, una fulla de llorer, posem els musclos, tapem i bullim fins que s'obri. Emplatem el risotto. Hem calculat 70 grams d'arròs per persona, que és la ració d'hidrat de carboni. La proteïna la porten els musclos, que a més són molt rics en zinc, que és un mineral antioxidant. Per acabar d'equilibrar aquest plat amb vitamines, us recomanaria una peça de fruita de postres. Espero que us hagi agradat. Bon profit!